Bones. Mireu, faig aquest vídeo perquè el cap de setmana em va passar una cosa curiosa, molt bonica, i he pensat que seria interessant compartir-la per diverses raons. Una seria que crec que necessitem igual una petita sacsejada, una petita pujada d'ànims, tots i totes. Mireu, cadascú que tregui la seva, que en tregui la seva conclusió. Vaig trobar una coneguda. I què tal, com estàs? No, i les dues així una mica... Bueno, sí, ja... I dic, mira, tia, saps què? Jo porto uns dies, o potser unes setmanes, així com de... Ostres, i vols dir, i això, i l'altre... I que si puc, que si no puc, que si val, que si no val, que si qüestionant-me, que si les altres persones... I al final vaig dir, prou, Cassandra, ets una tia guapa, intel·ligent, sexy, formada. Has vingut d'un altre país a estudiar dues carreres en un altre idioma. Fas allò que vols, has lluitat per fer teatre. Tens un cor molt gran. Fas les coses amb amor, des de l'amor. T'encanta fer feliç a les persones amb la teva feina, t'emociona. Pues pa'lante, escolta, és que no hi ha més. I l'altra noia em deia, oh, és que m'agrada molt el que dius, t'ho puc trucar quan estic malament. I arran d'això, no? Després és el que dèiem, que tot això també ve lligat una mica... No, també les ties, jo penso, dic, no sé si és la societat que vol que adoptem tant, si la impostora aquesta que totes portem a dins, que vols dir, oh, que ara has de fer tu això? Mercurio, que està a punt de retrogradar, no sé què és. Però que com a cosa general que notàvem és que hi ha una manca d'assumir-nos i d'assumir les coses que fem, sobretot, no? Els nostres comportaments, o manca d'ells, no? Des de que l'altre dia també parlàvem amb algú precisament d'aquest tema en el nostre món teatral, a nivell professional. Sí, faig això amb tu, quedo aquell dia, pam. Ai, no, mira, uf, no, és que m'ha sortit una cosa, clar, no vinc, no, quasi bé sense avisar. Avisar. Després, jo què sé, a nivell d'amistats, no? Queda, sí, tal dia, cau, i que fa molt que no ens veiem. Ah, no, però que jo faig... Ah, però si tu vens mitja tard, no, perquè jo... I dius, a veure, tot això del jo i de tu estar molt bé amb tu mateix és fantàstic, jo també faig ioga, altres teràpies, escolto diferents persones parlant del tema. Però, ei, un recordatori, que els que hem escollit viure aquí, en aquesta societat, bona, dolenta, avui, això és un altre debat, crec que és important recordar-nos que hi ha altres persones, no? I que ser una mica empàtics. Pot anar de puta mare, no? I jo, i a mi. Ara estem a la merda, al final. Em sap greu. És molt sa, també, eh? De tant en quant, enviar la merda a algú. Després demanar disculpes i anar xerrant, eh? Del tema, però... Això, no? Després, o amb el tema de relacions. Ah, no, sí, jo... Ah, que jo vaig fer això, sí, però... Ah, però tu vas muntar tot. No, jo puc fer el que sigui, perquè sóc jo, perquè... O també, no, de assumir-nos quan no volem una cosa, que igual un dia no vols quedar amb els teus amics i pues, és que mireu, perdoneu, avui és que no. I doncs no ho sé, que és interessant i també pot ser un tòpic, no? Això hi hem de ser assumits. Mireu, com va dir en Sunyer, en Salvador Sunyer, el director de temporada alta, el dijous de la presentació, el que tenen xungo els tòpics és que s'han convertit en tòpics perquè són una mica reals. Així que, xiquis, som superguapes, supersexis, superguais i pa'lante.